Tot projecte té un origen. Potser no t'has plantejat quin va ser el seu. Qui va pensar aquests edificis? Què volien aconseguir? Qui els va aixecar? Per què els van crear? Què hi havia abans? Ara formen part del teu dia a dia. Els veus en tot moment. Són símbols de la ciutat. No podries imaginar els carrers sense ells. S'han convertit en imprescindibles. Sempre hi són. Acompanyant, descobrint, esmorzant, saludant, formant part de la família. Tot projecte té un origen. Aquí hi ha el teu. Cornellà Creació.